Bon dia! Avui, des de la Biblioteca Cas Metge Rei, vos presentam una història fantàstica per aquesta diada de Sant Jordi tan especial enguany. Esperam que vos agradi. Aquesta és una història fantàstica. És la història d'un virus que va provocar el canvi. Au! Torna a casa! I ara ens sentim com mussol a casa. Tots tenim por, però també som valents. Cuida'm, cuida't. I ara hem entès què ens fa feliços. Jo entenc que tu entens a mi. Petons per al pare, les paraules dolces, els meus avis, les nostres mascotes, la màgia d'un somriure i 5 minuts de tranquil·litat. Tot net i ben polit. Una cuina ensucrada, el quadre més bonic del món. Però guaita! Qui hi ha a la finestra? Els nostres infants. Els bons veïns. Els timbalers. Les orenetes. I les orquestres a les 8 del vespre. Però tot problema té solució. Creixerem amb valentia. Ja és ben a prop. L'hora d'abraçar-se. I una passejada pel parc. Anar amb patins. Gaudir de la natura. De l'hort d'en Simó. De fer un tomb pel món. Anar un dia de pesca. Ben aviat farem castells a la sorra. De la mà.